Hola, sóc l'Òscar i no puc tirar. No tinc ni cap 6 ni cap cor. N'agafaré una d'aquí, a veure si tinc sort. Com que no tenia cartes, n'he manllevat una i ara sí que puc tirar. Imagineu-vos que les cartes que tinc jo són les paraules que té una llengua. De vegades en poden faltar i què fa aquesta llengua? Doncs agafar paraules d'una altra llengua, manllevar-les. La diferència entre els barbarismes i els manlleus és que els barbarismes són incorrectes perquè la llengua ja té paraules per referir-s'hi. En canvi, els manlleus s'accepten com a correctes perquè la llengua encara no té una paraula pròpia per referir-s'hi. Avui dia podem trobar molts manlleus que provenen de l'anglès, com ara sheep, escàner, futbol o zapping, però també en podem trobar d'altres idiomes. Del castellà, amb paraules com curandero, tabasco o amo. De l'àrab, amb paraules com jaima, shawarma o kebab. De l'italià, amb paraules com piano, espagueti o aquarel·la. Del francès, amb paraules com amateur o gourmet. O de l'alemany, amb mots com búnquer, edelweiss o hàmster. Hi ha manlleus que s'agafen dels altres idiomes, es canvien lleugerament i s'adapten a la nostra escriptura i pronunciació. És el cas de currículum, còmic o spray. En català escrivim amb lletra rodona els manlleus recollits al Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. En canvi, la resta els destaquem en cursiva. Per exemple, paraules com walkie-talkie o stash les trobarem escrites en cursiva. Aquests darrers entren a formar part del nostre repertori lèxic sense cap adaptació. És el cas de collage, bestseller o foie. A dins d'aquest grup de mots també hi trobem locucions llatines que s'escriuen sense cap adaptació, com ara ad hoc, per se o sine qua non. En resum, els manlleus són paraules correctes que hem agafat d'una altra llengua perquè en la nostra no existien. Pot ser que les hàgim agafat i adaptat d'alguna manera o bé que les hàgim agafat tal qual. I ara que ja sabeu què és un manlleu, aquí teniu 5 cartes que he manllevat per vosaltres i que haureu d'escriure correctament. Ok. Forfet. Streaming. Chat. Freelance. Bé, jo segueixo jugant. Us deixo els resultats del dictat. Ok. Forfet. Streaming. Chat. Freelance.